els joves es reuneixen els dissabtes com a grup de seguidors de Jesucrist per a compartir, pregar i celebrar la seva fe i l'amistat amb el seu mestre, el Senyor. Fem altres activitats dins la nostra parròquia, com la decoració i participació en celebracions especials. Visitem els nostres majors i col·laborem en recollides d'aliments. També fem altres trobades d'intercanvi amb altres joves cristians, com a pregàries, convivències, peregrinacions, campaments, i cada any participem de la trobada diocesana per a joves.